La volta al món a peu, dia 249. Torno a estar al tren per anar de Xiva a la mítica, llegendària i anticipada Samarcanda. Avui no són 3 hores, sinó 6 hores de tren, tot desert, brutal. D'aquí una estona, no gaire crec, que arribarem a Bukhara i jo he de seguir fins a Samarcanda, que està a l'extrem del país, quasi tocant en la frontera amb Tajikistan. Bueno, crec que està bé haver deixat la part més famosa i tothom diu que més maca pel final. Arribaré a les 2, he sortit a les 7:45, encara queda bastanta estona. El taxi d'anada, com era tant d'hora, no hi havia gaire demanda i els preus de Yandex, que és com l'Uber, no? O el Cabify, baixen. I quan he pujat al taxi, el tio ha vist el que costava i ha dit: oh, Yandex, very little money, very big money, gas. Pobret, m'ha fet pena. I m'ha dit, de fet, et sap greu si puja una altra persona de camí a l'estació? I jo, no, tranquil. I ha pujat una persona al seient del davant i després he donat la propina més gran que et deixava l'aplicació, que era de 7.000. I el tio, moltes gràcies. 50 cèntims eren. M'he sentit allà milioner, però no és res. Bona tarda des de Samarcanda, la mítica llegendària Samarcanda. Són les 17:14 i ara mateix no em trobo al centre històric perquè he decidit que el primer que veuré serà una mesquita i un cementiri que hi ha per aquí a les afores, entre cometes. Una ciutat molt més gran que Bukhara i molt menys calorosa. Bukhara estava a 40 graus i aquí el termòmetre marca màxima de 32 avui. Fa calor, però és bastant suportable. Aquí darrere la tenim la mesquita d'Ahrat Ritz o alguna cosa així. Avui, com veieu, vaig amb pantalons llargs perquè alguns llocs com aquesta mesquita demanen un dress code per entrar i per no haver-me de posar la faldilla que a vegades et donen a l'entrada de la mesquita, doncs vaig amb pantalons llargs i ja està. Són bastant fresquets, no calenten, no escalfen massa. Pel que explica aquí, sembla que aquesta mesquita és on reposen les restes del primer president de la República d'Uzbekistan. A veure com es diu. Repasso. Islom Karimov. No tinc el plaer. Però segur que s'estimava molt a la seva gent. M'agradaria dir-vos una cosa semi-important. Aquest comentari que acabo de fer és el primer i últim que faig sobre la política actual i propera dels propers països on aniré. Que no diré el nom, no cal que l'algoritme ho vegi. No diré absolutament res dels propers països per motius del meu benestar i del benestar del meu viatge. No m'escoltareu dir gaires comentaris sobre la història recent, futura, passada dels propers 3 països que venen, d'acord? Ja m'entendreu. Vosaltres tampoc fiqueu cullerada als comentaris. Fem-me un favor.
Samarcanda té una població d'unes 600.000 persones, Bukhara gairebé 300.000 i Khiva només 115.000. Bukhara seria una Terrassa, un Sabadell, un Badalona, i Samarcanda seria la segona ciutat de Catalunya si estigués a Catalunya. Es nota que el centre històric no és tan compacte, crec, els edificis històrics estan com més dispersats i hi ha més trànsit i tot plegat. Molt maca la mesquita, molt moderna, molts colors, tenen bon gust, trobo, en la decoració en aquest país. Ara estic anant al mausoleu aquest que tenim aquí al darrere i estic anant per aquest cementiri. L'últim cop que vaig gravar un cementiri musulmà, si us en recordeu, em van fer fora, allà a Istanbul. Doncs toca entrar a la necròpoli de Samarcanda. L'entrada a aquest museu, podríem dir, aquest monument és més car, 80.000 sums, que són uns 6 euros llargs. Però sí, he vist que posava, no he fet foto, però posava, si vas a fer un rodatge, 6 milions. Per si de cas, no trauré el trípode i gravaré una mica d'estrangis i ja està. Doncs es diu la necròpoli del rei vivent. Per què? Doncs perquè al segle VII va venir aquí el cosí del profeta Mahoma a difondre l'islam. I un dia mentre resava, uns infidels el van decapitar. I la llegenda diu que ell mateix va agafar el seu propi cap, se'n va anar a un pou que estava aquí i des d'aleshores viu aquí sota. Des d'aleshores es va convertir en un centre important de peregrinació dins del món islàmic. I és brutal aquest lloc. És brutal, ja no només per fora, que ja diria que ja estic acostumat a aquests arcs tan blaus, amb aquestes rajoles tan turqueses, blaves, però és que per dintre aquests mausoleus són increïbles, són increïbles. No sé si mai un es pot acostumar a això, Evidentment no és com la primera impressió a Bukhara, que va ser com uah, saps? Però igualment és genial. I aquestes cúpules turqueses, amb aquesta forma tan ovalada, no sé com dir-li. Maquíssim, maquíssim. Fuà, és que això és molt gran, I mireu aquí, encara es posa més blau, Increïble, increïble. Avui us vull explicar una cosa interessant, que és què és la ruta de la seda. Perquè és una cosa que es parla molt, però què és? Doncs em quedo una estona més visitant això i després al centre de la ciutat us ho explico. Mesquita de Bibi Chonim. Brutal, enorme, enorme. Una de les mesquites més grans del món islàmic quan es va construir. La més gran d'Àsia Central, segle XV. És enorme, és brutal, Clar, no és tan blava, no crida tant l'atenció, Però, ara, anem a entrar. Ja veig un arbre gegant a dintre, ja per començar. Entrada no lliure, 5 euros per entrar. Aquí els ciutadans d'Uzbekistan tenen descompte molt gran a totes les atraccions. Nosaltres som uns pringats a Catalunya i a la majoria de llocs no hi ha cap mena de descompte. Per la Sagrada Família t'has de pagar el preu complet, per la Casa Batlló també. Som tontos, tu. Aquesta entrada no val tant la pena perquè l'edifici principal no es pot entrar, és aquest. Cúpula de 40 metres d'alçada. Això va portar l'enginyeria al límit de l'època, tan al límit que uns pocs anys més tard d'haver-la construït van començar a caure els maons a sobre dels infidels que estaven resant i clar, suposo que, no sé, la van haver d'arreglar o tancar o alguna cosa. Ara mateix, doncs, no es pot entrar. Està bé, el pati aquest és molt maco. El va fundar Tamerlà, que és aquell que us vaig explicar l'altre dia al vídeo de Bukhara, que era una mica la capital del regne aquest.
Crec que no exagero si dic que aquest és un dels jocs més increïbles que he estat mai. Això és la plaça central de Samarcanda i darrere meu hi ha només la gent que ha pagat l'entrada i està dintre del recinte a aquesta hora i ara darrere meu hi ha la gent com jo que no té entrada i està aquí sentada esperant a que comenci el mapping i espectacle. A les 9, 9 i mitja, no ho sé, aquí cada nit fan un espectacle. Jo l'he vist només per xarxes socials, no sé si serà només de llums, de música, però promet molt. I bueno, sense l'espectacle aquest lloc és increïble, no cal. És que és brutal, demà vindrem. Al final de la ruta de la Seu us ho explico demà. No sé. És les 3 mesquites, no sé què són això, una de cara a l'altra, buah. Meravellós. Abans les llums estaven més enceses, ara les han apagat una mica, suposo que preparant-se per l'espectacle. Llavors res, farem una cosa, us deixo amb algunes imatges resum del mapping i demà seguim. Bona nit. Sol que abusar de la paraula brutal, però va ser brutal. El mapping d'ahir, brutal. Va durar 20 minuts i em va agradar tant, la música, les imatges i tot, que aquesta nit hi tornaré, tu. Hi tornaré. Estic al mateix lloc, que és a Rajasthan, que és la plaça central de Samarcanda, envoltat d'aquestes 3, com es deia això, madrasses, aquestes madrasses. I bueno, el que faré avui serà visitar-ho i mentre ho visito us explicaré allò de la ruta a la seda, que us vaig dir que us explicaria ahir. Llavors, bueno, aniré explicant mentre us poso imatges de fons. Això sí, primer anem a l'ombra. Per cert, avui és el dia 250 de la Volta al Món a peu i és l'últim dia que estaré fent turisme per Uzbekistan abans de començar a caminar. Demà torna la Volta al Món a peu als vídeos de caminant. Aquest sembla un bon lloc per explicar-vos lo de la ruta de la seda. No hi ha massa gent, no fa massa vent. Bé, a veure, la ruta de la seda. El nom explica bastant bé el que és, no? Una ruta, per tant, un camí o una sèrie de camins per transportar seda des de la Xina fins a Europa. Bueno, no és del tot incorrecte, però cal matisar. A veure, això va començar al segle II abans de Crist, quan un emperador xinès necessitava ajuda per lluitar contra un altre exèrcit, no? Llavors va enviar un emissari a Àsia Central per buscar aliats, no?, que volguessin ajudar-lo en aquesta empresa. No va tenir massa èxit en reclutar cap exèrcit, però bueno, aquest emissari va aportar informació molt interessant sobre la zona d'Àsia Central
I els xinesos van dir que tenien un interès especial en comerciar amb aquesta zona perquè era prou interessant. Què tenien els xinesos per oferir? La seda. La seda, els xinesos tenien com el secret de la Coca-Cola, eren els únics que la sabien fer, la sabien confeccionar, i era un producte molt valuós, extremadament valuós, especialment a les societats riques d'Europa, no? I així va començar una mica a crear-se en aquestes rutes establertes. Durant 1.500 anys va durar això. A veure, alguns conceptes, no?, que potser caldria explicar a més del concepte ruta de la seda. No només es transportava seda. Des de la Xina es transportava, per exemple, paper, porcellana, te, i des d'Europa també ens portaven coses fins a la Xina, com per exemple plata, vi, corall. I un altre concepte interessant és que no només sortia de la Xina la ruta de la seda, hi havia altres rutes que sortien, per exemple, de la Índia. I des de la Índia portaven cotó, espècies, pedres precioses. Des de Pèrsia s'exportava metalls, catifes, i des de l'Àsia Central, cavalls, per exemple. Una altra cosa interessant a saber és que aleshores no es deia la ruta de la seda. Com moltes d'aquestes coses, així com frases famoses i noms així com amb molt de màrqueting, tot això va aparèixer més tard. En concret, és un terme que va popularitzar un geògraf alemany el 1887. És a dir, molts segles després, 2 o 3 segles després de que s'acabés tot aquest tema de la ruta de la seda. És un nom recent, això. I que més, un altre concepte potser erroni era el fet de que, a veure, tu pots pensar que el comerciant xinès sortia de la Xina amb la seda i arribava a Europa després d'un viatge èpic per mig món amb la seva caravana gran portant 1.000 coses, no? No era així, evidentment. El mateix producte podia canviar de mans fins a 10 vegades abans d'arribar a Europa. Doncs el xinès ho portava fins aquí, fins a Samarcanda, i li venia algú que li comprava i el portava potser fins a Pèrsia, el producte en qüestió. I després al persa li venia el turc, el grec, fins a París, per dir alguna cosa, no? I cada cop que hi havia aquest intercanvi de mans, pujava el preu i hi havia aquí un recàrrec. Llavors, clar, aquestes ciutats de la ruta de la seda, com Samarcanda, Bokhara, Khiva i tot plegat, són ciutats on no només treien la riquesa de les caravanes que paraven aquí a passar la nit i a reaprovisionar-se. No, aquí es feien intercanvis. Aquí als mercats es comprava i venia totes aquestes coses de seda, de plata, or, paper, porcellana i tal. I clar, per això van tenir riquesa aquests jocs. Quin va ser el moment de màxima esplendor de la ruta de la seda? Doncs l'imperi mongol. Quan va haver-hi l'imperi mongol era un imperi tan gran perquè, si ho sabeu una mica de història de l'imperi mongol, conquistaven tot i va ser un imperi monstruosament gran. Llavors, clar, era un imperi tan gran que no hi havia guerres dintre l'imperi i, hi havia més llibertat a l'hora de canviar de regne, no, suposo, i no hi havia tants peatges entremig, no, i podien anar creuant fronteres, entre cometes, més tranquil·lament, perquè no les havia. Però el més interessant i el llegat de la ruta de la seda fins al dia d'avui no és l'intercanvi de plata, seda, tot això. Al final, avui en dia, què ens importa, no? El que canviaven aleshores. L'interessant és que hi havia també un intercanvi de coneixement. Sí, des de la Xina es va exportar, a través d'aquesta ruta de la seda, fins a Europa i altres llocs del món, l'impremta, la pólvora, també, molt important. La impremta no ho tinc clar, però el paper segur que va arribar a Europa amb aquest mitjà. I, d'altra banda, també el budisme va arribar a la Xina a través de la ruta de la seda, no? Aquestes rutes, com us dic, estaven establertes i hi havia hotels entremig perquè poguessin descansar els comerciants. Sabeu cada quan hi havia aquests hotels que es deien caravanserais? Doncs cada 30-40 quilòmetres, que és la distància perfecta que a mi m'aniria cada dia per reposar un hotel si volgués fer això a peu, no? D'acord, i per últim, quan va acabar la ruta de la seda? Doncs mira, va acabar per culpa dels portuguesos. Sí, perquè al segle XVI, els portuguesos aleshores eren els millors mariners i van aconseguir connectar Lisboa, Europa, amb la Índia per mar, vorejant Sud-àfrica
Com es diu el cap de Sud-àfrica? No ho sé. Cap de Bona Esperança? No, crec que aquest és el de Xile. Bueno, és igual. Doncs van vorejar i van arribar doncs, a Índia amb vaixell. Clar, el fet de viatjar amb vaixell doncs, tenia el problema dels pirates, però tenia molts avantatges, que és que tot el tema guerres, tot el tema peatges, te'ls estalviaves. Anaves per mar i ja està. Llavors, bueno, aquest afavoriment de les rutes marítimes envers les terrestres va acabar de destruir i arribar al declivi als segles XV i XVI de la ruta de la seda. He arribat al meu hotel després de dinar plof. He anat a una ploferia, no es diu així, però és un lloc on només serveixen plof. Pel matí cuinen aquesta olla gegant i quan s'acaba, s'acaba. I trobo que està bastant bo i bé de preu, 6.000 soms, que són 4 euros i pico, amb una mica d'amanida i tot. Bueno, avui doncs res, estaré aquí, ara aquesta tarda, acabant d'organitzar el material per demà, perquè demà torno a caminar. Camino des d'aquí mateix, des d'aquesta guest house, i una mica nerviós, he de dir. Una mica nerviós pel que ha de venir. No demà, sinó ja el proper mes, sobretot el proper mes. No sé molt bé què em pot passar, però bueno, això és una aventura, no? I bueno, també començaré a mirar avui el visat de Pakistan, que crec que és bastant laboriós de presentar els papers i tal. També després he de treure diners, més dòlars, perquè no sé quan podré tornar a treure. I després a la nit aniré, com he dit, a veure un altre cop el mapping i serà ja el comiat de Samarcanda. Bueno, doncs tu, això, nervis. Tota la logística i tot plegat us explico demà. Pels que vulgueu venir a Uzbekistan, crec que més d'una setmana pot ser massa, és a dir, una setmana està bé, jo he estat això, una setmana. Hi ha més coses a veure, hi ha unes fortaleses. Des d'aquí pots fer l'excursió als 7 llacs de Tajikistan, que és una excursió que et porten, visiten els 7 llacs i després et tornen. Jo, com aniré ja cap allà, doncs no la faré. Però bueno, si vols allargar-ho 10 dies, probablement també es pugui, també alguna excursió pel desert, però molt més no. Llavors, crec que està bé venir aquí si després vas a Kirguistan o al Kazakhstan i fas un pack complet de 20 i pico dies. Llavors, sí, ho recomano. Mola bastant. Demà comença la gran aventura per Àsia Central. Bona tarda i bona nit.